sobradament conegut per tots vosaltres, és d'aquí casa, és el delanter que dèiem que necessitàvem per acabar de reforçar la plantilla, i ens ve a ajudar. L'Arnal és un jugador que ha estat jugant molt temps a segona A i a segona B, i té molta experiència en l'equip i ens penso que ens pot ajudar molt. I l'altre fitxatge és el Sergio. El Sergio, ell va sortir és de Reus, es va formar al futbol base del Barça i després se'n va anar ja amb el Nàstic, on va anar des de 19 anys, ja ha jugat durant 3 temporades en la Pobla de Mafumet, no sé si m'equivoco, si me corregeixes, i llavors l'any passat va anar a la plantilla del Nàstic a segona B. És un porter més, perquè ens sembla que anem en dos porters, no ens anava prou bé. Ens semblava que teníem de tenir un més, perquè en cas d'una lesió o d'una ascensió o qualsevol cosa d'aquestes, ens pot portar un perjudici, ja que crec que la porteria l'hem de tenir ben coberta. Sessions molt maques i bueno, amb ganes d'arribar a un lloc com aquest, no? Un projecte ambiciós, amb molts anys a darrere que s'estan fent les coses bé, i crec que això és molt important, i més en el futbol d'avui en dia, no? Tal com estan les coses. Crec que l'important és això, no? Que hi hagi aquesta seriositat darrere i que l'ambició sigui màxima, tot i ser doncs, un nouvingut a la categoria. Però bueno, intentarem fer-ho el millor possible i estar el més amunt possible. El que s'espera dels davanters, no? Treball, gols i experiència. O sigui que és cert que jugant bé aquesta categoria sempre és molt més fàcil guanyar partits, però crec que també és un grau important l'experiència. I en aquest sentit doncs, bueno, crec que hi ha 3 o 4 jugadors o 5 que tenen l'experiència oportuna per jugar aquesta categoria i jo crec que sóc un d'ells. Jo més que competència ho veig com a... ens hem de compenetrar. Som els jugadors dels quals s'espera gols i bueno, les estadístiques són per això, no? Vull dir, nosaltres som golejadors, som els que som la punta de llança de l'equip i jo més que... doncs això, jo crec que és més una compenetració entre els 3 o 4 o 5 jugadors que puguin jugar a dalt i intentar fer-ho el millor possible pel bé de l'equip. Els gols no depenen només del davanter, sinó de tot el joc de l'equip, però sí que és cert que quants més millor i tot el que sigui per ajudar l'equip, doncs, benvingut. Estava en el Nàstic Tarragona, haciendo la pretemporada, recibí la llamada del club y la verdad que, como conozco a este club, como catalán que soy, la verdad que me interesó mucho. Yo sé que este equipo no se conforma con mantener la categoría y este equipo es ambicioso y eso es lo que me ha hecho venir hasta aquí. Son dos buenos porteros y aquí el único beneficiado que va a salir va a ser el club, ¿no? El míster va a poner al mejor que esté en ese momento. Como te he dicho antes, el único beneficiado va a ser el equipo. Avui quasi bé que podem donar la plantilla per tancada i fora que no hi hagi una sorpresa a última hora, i des del club valorar com a molt positiva la tasca que s'ha fet des de la vicepresidència esportiva, des de la direcció esportiva i des de la secretaria tècnica. Hem lograt fer la plantilla que nosaltres volíem i hem fet una plantilla de persones que venen a ajudar la Unió Esportiva Olot. Hem dit sempre que no és una plantilla de noms, sinó que és una plantilla de perfils. I com dona la casualitat de que avui estem molt i molt propers al soci número 1000, concretament estem en el soci número 995. Per tant, m'agradaria fer una valoració de la campanya de socis que estem fent. L'Olot vol ser un club proper a la ciutat i per ser un club proper a la ciutat i a l'afició això es basa en tenir un número de socis elevat. Hem fet una campanya amb força i des de les càmeres i des dels micròfons vull convidar amb els olotins a fer-se socis de la Unió Esportiva Olot. Bàsicament per 3 motius. Un, perquè l'Olot és un club diferent. És un club en el que, a part de qualitat tècnica i tàctica que de la mà de l'Eduardo Vilches la tenim, tenim un plus, que és un esperit volcànic dels nostres jugadors que fa que els partits surtin endavant quan menys t'ho esperes, o que amb les mateixes armes que al contrari tirem més endavant els partits. En el món del futbol sempre es valoren els noms que es fitxen i els grans jugadors, però nosaltres tenim un grup de jugadors que treballen, que s'esforcen i que fan que l'equip caigui del costat de la Unió Esportiva Olot gràcies a aquest esforç.
Per assenyalar-ho, l'últim partit hem jugat, va ser el primer partit de la història a segona B, de la història de l'Olot a segona B, i vam acabar en el camp amb 7 jugadors de la ciutat i de la comarca. Això ho poden dir-ho molt pocs clubs de segona B, jo diria que poquíssims. Per tant, és un equip arrelat a la ciutat. Un altre factor que voldria recalcar és que estem donant suport a la campanya, principalment amb una campanya de suport de la Caixa, que es basa en fer-te soci de l'Olot, siga soci de l'Olot, i domicilia la teva nòmina a la Caixa. Això fa que, dirigint-te a la Caixa, nosaltres donem dos tipus de primes. Una és, amb els socis que ja tenen la nòmina domiciliada a la Caixa, els donem la samarreta de l'Olot i dues entrades per la Copa del Rei, i amb els nous socis i amb els socis que s'agafen a la campanya domiciliant la nòmina, doncs reben un abonament del 50% del valor del carnet de general. I com a últim factor, jo diria que estem fent un esforç important. Es fa un esforç important perquè el preu del carnet fa 8 anys, quan l'Olot va passar de preferent a primera territorial, el preu del carnet de general era de 114 euros. Avui el preu del carnet de general és de 95. Això no és per res més perquè volem molts olotins donant suport en aquest projecte. Aquest projecte no és mèrit d'un ni de mèrit de dos, és mèrit de totes les persones que han estat treballant a la Unió Esportiva Olot durant anys i és mèrit de les persones que hi treballen actualment. I el compartim amb molts socis, el compartim amb molts col·laboradors, el compartim amb molts patrocinadors i el compartim amb socis, perdó, amb tècnics i jugadors de la Unió Esportiva Olot i del futbol base. Esclar, l'Olot és un club que té els mitjans que té. Nosaltres no tenim una infraestructura com, per exemple, vam veure a Aranda del Duero quan hi vam anar. No tenim un punt d'acollida al soci físic estructurat a dintre de la ciutat. Per tant, és un esforç més que hem fet per apropar-nos al soci i fins a aquest moment en portem 280 de nous. Dic que el punt màxim de socis que nosaltres tenim constatat a través d'un Olot Mission de setembre del 58 és 1.152. L'objectiu de campanya són 1.400 i la xifra pressupostada són 1.200. O sigui, ens veiem capaços de superar aquests 1.200.